En la bulliciosa simfonia de la vida, sovint ens perdem les notes més suaus i boniques. El ritme incessant de la feina, les ambicions i les tasques diàries pot ensordir-nos els suaus murmuris de l'amor. Avui, parlem d'un tresor que sovint donem per fet, l'amor durador de la teva dona. Coneix en Marc, un bon home, dedicat a la seva carrera i a proveir la seva família. Treballava moltes hores, pensant constantment en el futur, en l'èxit, en assegurar una vida còmoda. Però enmig dels seus grans plans, a poc va començar a passar per alt els petits gestos diaris d'amor de la seva dona, la Sara. Arribava a casa esgotat, assentint vagament mentre ella li explicava el seu dia, amb la ment encara en fulls de càlcul o en terminis imminents. Va oblidar aniversaris, va desestimar les seves preocupacions com a trivials i va deixar que la calidesa de la seva connexió inicial es refredés en una rutina còmoda, però una mica distant. La Sara, abans vibrant i plena d'anècdotes alegres, va començar a retirar-se en silenci. No es queixava, no exigia, simplement s'anava apagant lentament, com un llum amb una bombeta defectuosa. Marc va notar un canvi, un silenci subtil on solia haver rialles, una certa reserva on abans hi havia afecte obert. Va sentir una vaga inquietud, la sensació que faltava alguna cosa, però no podia identificar-la exactament. Una nit, després d'un altre dia exigent, en Marc es va asseure sol a la sala d'estar, la Sara ja al llit. Va agafar un vell àlbum de fotos, fullejant pàgines del seu dia de noces, les seves primeres aventures i el naixement dels seus fills. Va veure els ulls brillants de la Sara, el seu somriure genuí, la manera com el mirava amb amor sense reserves. En aquell moment ho va entendre, feia molt de temps que no veia aquella espurna als seus ulls. Va recordar com ella li deixava notes plenes de detalls, li preparava els seus menjars preferits sense que ell ho demanés i era la seva més ferma defensora davant de cada desafiament. Va recordar una conversa recent amb un company més gran, que sàviament havia comentat: «Fill, no deixis que la recerca de l'or t'encegui el diamant que ja tens». Marc es va adonar que s'havia centrat tant en els èxits externs que havia descuidat la joia més preciosa de la seva pròpia llar. Aquella nit va fer un vot silenciós de canviar. Endemà al matí, en lloc d'afanyar-se al telèfon, es va asseure amb la Sara a l'esmorzar i la va escoltar de veritat mentre ella parlava dels seus plans per al dia. Li va portar flors, no per una ocasió, sinó simplement perquè va pensar en ella i volia veure-la somriure. Va començar a fer petites tasques que ella solia encarregar-se, només per alleugerir la seva càrrega. Va començar a mirar-la als ulls quan ella parlava, a agafar-li la mà mentre miraven la televisió, a agrair-li específicament la multitud de coses que feia per la seva família. A poc, com la trencadissa de l'alba després d'una llarga nit, la llum de la Sara va començar a tornar. El seu riure va omplir la casa una vegada més, els seus ulls van recuperar la seva espurna i la calidesa entre ells es va revifar. No va ser una transformació dramàtica sobtada, sinó un floriment gradual, alimentat per un esforç constant i sincer. En Marc va trobar una alegria profunda en aquests moments compartits, un sentit de pau i plenitud més profund que qualsevol èxit professional que mai li hagués donat. No només estava recuperant la seva dona, estava redescobrint el fonament de la seva pròpia felicitat. En Marc va aprendre que valorar l'amor de la teva dona no és només per a la seva felicitat, és per enriquir la teva pròpia vida sense mesura. El seu amor és una font constant de força, consol i motivació. Es tracta de reconèixer que el seu suport, la seva paciència, la seva comprensió i la seva presència són regals inestimables que no es poden comprar ni reemplaçar. Cuidar aquest vincle significa dedicar temps, mostrar apreciació i recordar-li constantment que és vista, valorada i estimada. El seu amor és un mirall que reflecteix el teu millor jo, un port segur en les tempestes de la vida i l'àncora que manté el teu món estable. No deixis que el soroll del món ofegui la melodia més bonica de la teva vida. Pren un moment avui per apreciar de veritat la dona al teu costat. Digues-li el que significa per a tu, mostra-li a través de les teves accions. No deixis que el preciós regal del seu amor s'apagui mai, perquè il·lumina tot el teu món. Si aquesta història t'ha ressonat, dona-li un m'agrada i comparteix-la amb algú que necessiti escoltar-la. Per a més històries inspiradores i consells sobre relacions, subscriu-te a nom del canal.